El darrer pas per iniciar la construcció de l'esperat hotel del Pallol ja ha començat. L'enderroc de la darrera finca d'Empeus, on s'ha d'edificar el futur equipament hoteler, ja està en marxa. Segons explica el gerent de l'empresa Profirex, David García, aquests treballs es van iniciar fa prop de 3 setmanes, però es van haver d'aturar perquè es van trobar restes d'uralita i, per tant, s'ha hagut de retirar el fibrociment. Els primers passos a l'hora d'enderrocar l'edifici consisteixen en baixar la casa per dins. Comença pel darrer pis i s'espera que en 15 dies les tasques se centrin en les façanes exteriors. García calcula que en un mes i mig l'enderroc d'aquest edifici estarà enllestit. Cal recordar que fa més d'una dècada que es va anunciar la construcció d'aquest equipament hoteler, que va ser impulsat per la companyia Faderson, però que amb la crisi econòmica va acabar en mans de Ginkgo Planet, després que la primera companyia es declarés en fallida. Des del sector comercial veuen amb bons ulls l'inici de les obres, malgrat els inconvenients que puguin ocasionar les properes setmanes. Crec que afectaran positivament, sobretot quan estiguin acabades. És evident que la incomoditat que portarà la construcció doncs pot afectar, però és una incomoditat necessària i que rebem de bon grat. L'obra en si ja porta molt de retard, ha tingut molts inconvenients i ara sembla que va en sèrio. Tant de bo doncs s'hagués començat abans, perquè no deix de ser l'acabament d'un projecte urbanístic d'aquesta zona i que fa falta doncs, completar-ho amb aquest hotel i l'espai comercial que se'n derivarà d'allí. Tot apunta que la promotora de l'hotel, Ginkgo Planet, començarà els treballs de construcció un cop es finalitzi la demolició de l'edifici.